Benvinguts a tots i a totes a la tercera visita virtual de la Casa Coll i Regàs. Recordeu que us vam explicar en què consisteix en descobrir l'espai ocult. Alguna ho heu descobert? Doncs va, avui és el dia, avui us ajudem a descobrir l'espai ocult. A poc el que hem descobert són unes imatges d'unes aus, d'unes flors, d'una mena d'onades. Ostres, és un espai una mica curiós. De fet, són les parets del menjador de la casa. I aquestes parets, aquests murs que estan elegantment decorats, doncs ens permeten parlar, per una banda, pel gust de l'exotisme dels senyors burgesos i per altra banda ens permet parlar de la tècnica amb la qual s'ha fet, que és la tècnica de l'esgrafiat. La representació de la natura. A finals del XIX, l'ornamentació floral, la fauna, la flora, com dèiem, doncs és un dels grans motius de representació a través de les tècniques de l'esgrafiat. És un altre cop apropar la natura a la ciutat, apropar la natura a la vida urbana. De fet, el més comú va ser la fauna local, no? Els gossos, gats, o també inclús la fauna no domèstica, no? Serps, porc-espins, esquirols, no? Tot aquest món de la fauna i la flora. Però aquí tot això no ho veiem, sinó que el que aquí estem veient que s'està decorant són unes aus, uns ànecs, una flora que semblen unes flors com de lotus, unes flors una mica exòtiques, aquestes onades amb un dibuix molt abstracte, no? Molt simple, no? Aquestes mena de sanefes, una manera de concatenar i de seriar les imatges. Doncs bé, una de les hipòtesis que s'està donant en aquesta representació dels dibuixos dels murs del menjador és una possible inspiració en el món oriental, perquè a finals del XIX una de les grans atraccions d'aquesta burgesia benestant catalana era el gust per allò exòtic, i l'exotisme és, sense cap mena de dubte, el món oriental. Recordeu que s'obre el Japó a finals del XIX, s'està obrint, i a més, a través de les estampes japoneses, a través del comerç d'estampes, és una manera de descobrir aquest nou món. Per tant, les estampes expliquen un món molt allunyat, i les parets de Coll i Regàs expliquen un món també oriental, que és aquest Pròxim Orient, i que possiblement sigui la representació d'Egipte. Per tant, la taula al mig del menjador envoltada de jardí, però més concretament el que podria ser el riu Nil i tota la seva fauna i flora. Per què? Per què aquesta hipòtesi? Doncs recordeu que la matèria primera que vestia les fàbriques, i en concret la fàbrica de gènere de punt del Coll i Regàs, era el cotó, i el cotó es comprava a Egipte. De fet, el Coll i Regàs havia fet més d'un viatge a Egipte. O sigui que, gràcies a aquesta matèria primera, jo tinc un plat a taula cada dia, no? Estic menjant en un menjador a l'entorn d'aquest llenguatge tan exòtic. Això per un costat. I per altra banda, hem parlat de la tècnica amb la qual s'està representant. No és una pintura, sinó que és un esgrafiat. I la tècnica de l'esgrafiat és una tècnica de dibuix, no? Que s'utilitza per revestir murs. Normalment es necessita un mur pla, no? Per tant, és una tècnica per decorar aquestes parets. A l'esgrafiat, doncs, veiem com es poden dibuixar tot tipus d'elements, i ara el que farem serà intentar entendre com és que tots els ànecs són iguals, que les onades es van seriant igual, que les flors es van multiplicant, és a dir, com es pot dibuixar amb aquesta perfecció, amb aquesta alineació, sense errors, amb aquesta simetria perfecta, amb un ritme precís i curós, com es fa tot això? Doncs anem a veure. Doncs bé, ja tenim una paret, tenim un mur sobre del qual hi hem d'aplicar un arrebossat, un estuc, que podríem dir-ne, no? És una barreja de calç, de morter de calç, del tint o de la pigmentació que es decideixi, i la granalla, que és una mena de marbre molt trossejat. Com més trossejat i més esmicolat, més fi serà aquest esgrafiat. Per tant, aquesta primera barreja és la trepa. Per tant, fem una primera capa al damunt del mur. Aquesta trepa es deixa secar i procedim a fer una segona part, també una contratrepa, que es diu un altre cop una barreja del marbre, del morter de calç, de la granalla i després del color que vulguem, que normalment és un color diferent a la primera capa que hem fet. Aquesta segona capa
és la que no deixarem assecar perquè és sobre de la qual s'ha de treballar, és on s'ha de dibuixar. És la capa d'embrutar o de defensa perquè serveix per no embrutar la base, que ja serà seca. Bé, abans que aquesta segona capa s'endureixi, hi col·locarem un estergit. I què és això? Doncs, com veieu, és un paper cartró que té uns forats resseguint uns perfils, uns dibuixos, i en aquest cas haurien de ser els dibuixos d'aquests ànecs, aquestes plantes i aquesta aigua, i la manera de traspassar el dibuix sobre del morter humit és a través de la muñeca. Aquesta muñeca que veieu és una roba de cotó, el cotó és molt transpirable, i dins d'aquesta roba de cotó s'hi col·loca carbó, un pols. Per tant, al moment de picar la muñeca sobre d'aquest estergit, el que estem fent és traspassar la pols al damunt de la segona capa d'estuc. Per tant, ja tenim aquest perfil de dibuix dibuixat. Aleshores, següent pas, agafem un estilet, una navalla i comencem a tallar i resseguir aquest dibuix. I el que començarem a descobrir és la capa de sota. Per tant, amb un estilet o una navalla i una espàtula buidarem. Per tant, és aquest joc de positius i negatius d'anar buidant aquest perfil de dibuix. I aquesta tècnica és el resultat de tota aquesta gran floritura que veiem d'esgrafiats a totes les parets de la casa Coll i Regàs. Per últim, nosaltres també esgrafiem amb els tallers familiars. Veureu algunes imatges que esgrafiem no amb morter de calç, no amb aquests materials autèntics, sinó que intentem simular un esgrafiat a través d'altres materials, com és una rajola amb la seva massilla i amb plastelina de colors. I això és el que aneu veient. Per tant, identifiqueu una mica aquesta tècnica a través d'aquesta petita explicació que us hem fet. I, us volia mostrar l'espai ocult de la setmana vinent. Vaig a trucar en Pere. Un moment, sisplau. Val, ja està. Sí? Hola, Pere. Hola. Què tal, com estàs? Bé. A casa, Vale. Sí, de moment. Mira, una cosa, estic gravant el vídeo de l'espai ocult, ja he fet tota l'explicació de l'esgrafiat i necessitaria la imatge de l'espai ocult de la setmana vinent perquè la puguin veure els seguidors. Tu la tens? Sí, estava a punt d'enviar-te-la. Estava acabant els últims retocs i te l'envio de seguida. Val, perfecte, doncs aviam, fem això. La descobrim? Sí, posem al final del vídeo i dilluns a les xarxes. Molt bé, doncs podem fer això. Aquest és l'espai ocult per la setmana vinent. Gràcies, Pere. Gràcies a tots. Adéu. Adéu.